Vinga, que comencem amb els tutorials de LibreOffice, el processador de text, el full de càlculs, el que és el paquet ofimàtic gratuït, i ho farem amb exemples. Veureu que anirem penjant diferents vídeos amb exemples reals que ens podem trobar a la feina i intentarem en qüestió de 4 o 5 minuts fer aquestes cosetes. Per exemple, el primer que farem és el cartell, el típic cartell que hem de penjar a la porta del despatx o del local perquè estem de vacances, perquè el típic ara tornem. Doncs com s'ha de fer d'una manera una mica professional. Sí que és veritat que dependrà dels vostres gustos, de la vostra manera de treballar perquè quedi millor o pitjor, però us donarem les bases. Fixeu-vos, obro LibreOffice, creo un document nou i vaig a format, estil de pàgina, veureu que hi ha la pestanya pàgina, hi ha marcada el A4, el típic foli, i li poso horitzontal. Faig aplica i veureu que passem de treballar en vertical, passem a fer-ho en horitzontal. Vale, vores. Anem a les vores i agafarem un tipus de línia, per exemple aquesta, la que més ràbia us faci, i el color. En aquest cas, com l'impressora serà en blanc i negre, doncs agafo aquest tipus i aplico a les quatre vores. Ho veieu, no? Faig aplicar i ja ho tenim. Ja tinc el que seria el cartell amb la seva vora, no? Els quatre costats. Comencem a... estem de vacances. Molt bé, vinga. Poso el text i, molt important, alineació al centre, al botó. Res d'espais ni coses rares d'anar posant espais per centrar-ho. Seleccionem el text i posem alineació a la dreta. Llavors, agafem el tipus de lletra. Aquí és on comença tot el tema dels vostres gustos, de la vostra manera de fer les coses, no? Si teniu més bon gust de fer les coses, més paciència o menys. Estem de vacances i aquí farem tornem al 30 de juliol, selecciono, amb el botó arrossego per seleccionar, li faig que en comptes de 40 faig 26 i a més que no estigui en negreta. Tornem al 30 de juliol i posarem aquí una cosa que molts no posareu i amb raó, telèfon, només urgències. Sabeu que si ho poseu us trucaran sempre, però bueno. Només urgències, perfecte. Pam. Ja tenim aquí, si faig una previsualització, un cartell que ja està molt lluny del que veiem moltes vegades pels carrers, no? Fet a boli i tal. Llavors, què més podem fer? Podem fer d'inserir, aquí ja està obert, no? Però si no, faríem inserir, multimèdia i galeria. Sortiria aquesta columna de la dreta i si anem aquí al botó de la galeria, ens surten símbols, imatges que ja venen amb LibreOffice. Si jo, per exemple, faig icones i faig el símbol de warning, el poso, surt petit, però si em poso damunt dels quadradets verds, puc agafar i fer el tamany que jo vulgui. Clar, aquí podeu navegar perquè hi ha un fotiment de formes, de símbols, és cosa vostra, i si no us agradés, traiem el símbol i fem el de sempre, insertar imatge, i a la imatge podem posar, per exemple, una imatge que ens haguem descarregat d'internet. I aquí ho tenim. I amb això ja tindríem un cartell a imprimir en un foli que podem penjar
al nostre despatxo local i fer-ho d'una manera una mica més professional que fer-ho a llapis o fer-ho de qualsevol manera. Vale? I amb això comencem els vídeos que anirem penjant de LibreOffice, tant de processadors de textos com de full de càlculs. Espero que us siguin d'utilitat.